Avui parlarem precisament d'una campanya anomenada Oli usat i ben guardat. Tenim en Jordi Bigues, ell és el seu portaveu. Jordi, molt bon dia. Hola, bon dia. Aquest fet de cuino i ai, què faig amb l'oli deu ser habitual, eh? Sí, és molt habitual perquè abans les àvies, recordaràs que tenien un pot de l'oli del peix i un pot de l'oli de la carn. I ara, Metal·litzat, eh? sí, i ara pràcticament això no es fa servir. I és un problema que és molt desconsiderat, entre altres coses perquè no es veu. Es renta sovint amb la mateixa paella, ho tirem a l'aigüera i sembla com si ens estalviéssim tenir problemes, però aquests problemes són molt greus, tant per la nostra economia com pel medi ambient. Malgrat que l'oli és un residu orgànic o vegetal, malgrat això té una capacitat de contaminació molt elevada. Tan elevada que es diu que un únic litre d'oli usat podria contaminar 40.000 litres, que és el que 40.000. que és el que consumeix una persona a Barcelona en un any de vida, no? Per tant, és un tema que fins ara, i per això nosaltres hem aportat aquesta campanya, era molt desconsiderat. L'important també és que té solució, és com el paper o el vidre, que es fa servir novament per fer nou paper o per fer noves ampolles de vidres. Doncs amb aquest oli usat el que podem fer és biodièsel, que és la destinació que té tot l'oli de cuina usat que es recull a Catalunya. Per tant, Jordi, expliquem una mica la campanya. En què consisteix la campanya que heu plantejat? Bé, nosaltres el que intentem és crear llocs de treball en el procés de recollida i de reciclatge per discapacitats intel·lectuals. Doncs la nostra cooperativa, que és la cooperativa del grup cooperatiu TEP, intenta dinamitzar l'activitat de gent jove i gent que pugui treballar amb aquestes activitats de reciclatge. Per tant, el que necessitem és un pot amb broc ample, Sí? que és important que us tingui, i és un pot que sigui molt hermètic perquè després quan l'entreguem ple ens pugui permetre que tornar-nos-en un de nou. Penseu, a més, que el ser transparent permet veure fins on hem recollit l'oli i saber una mica de previsions. I això es pot lliurar normalment a tots els punts verds de la ciutat, ja siguin fixes, mòbils o els escolars. Però també ara nosaltres el que hem obert és la possibilitat de que aquest oli pugui ser recollit també en els punts on nosaltres actuem, que està als mercats municipals, però també a centres cívics i a escoles, dinamitzant els sistemes de recollida perquè són totalment higiènics, perquè molta gent pensa que això és una mica pringós. Clar, és que a més, Jordi, t'anava a preguntar, aquests pots, o sigui, jo no ho puc fer amb un pot meu, vull dir, millor que us vingui a buscar els vostres pots, Sí, que estan segurs i hermètics, oi? Exacte. Imagina't que ho fem amb una ampolla d'aigua normal. Clar, Si ho però fem servir, com el broc és petit, és fàcil vessar. En canvi, aquí podem acostar la paella quan està tebi l'oli i lliscar-lo amb facilitat. Això ens ho permet que està a la cuina, és un element més que forma part de la cuina i que ho podem anar fent servir. Penseu que una família de 3-4 persones en pot arribar a produir quasi 12 litres anuals d'oli. És a dir, és important. Pensa que el consum mitjà d'oli per habitant és 13 litres. D'aquests 13 litres, quasi 10 són d'oli d'oliva i el resta de girassol i d'altres olis. Però aquests olis, ja t'he dit que una part queden enganxats a les paelles, en els recipients de cuina, i altres s'aboquen involuntàriament a l'aigüera i això no es pot fer. És il·legal fins i tot fer-ho. Però com això es passa a casa i ningú no ens veu, doncs hi ha aquest marge de maniobra que fins ara hem intentat resoldre. Resoldre com? Facilitant un recipient adequat per aquesta activitat. I Jordi, un cop aquest sobrant de l'oli, m'intento imaginar, no? La situació a casa, tinc la paella, tinc aquest oli que em sobra, però sempre és això que comentava, sempre hi ha una part de l'oli que queda com enganxat, o hi ha potser allò que hem de fer amb allò, perquè clar, també ho tirem a la pica. Sí, hi ha gent que agafa el paper de cuina, Correcte. el suca i el deixa amb l'orgànic. Això també és una bona solució. El que passa és que hem après a cuinar cada vegada amb un oli més ajustat i molt sovint hem abandonat pràctiques com fregir molt i ara ja cuinem, o quan fem servir l'oli molt sovint és com un ingredient més d'un plat, però no és molt sovint el que ens permet fregir. Ho hem ajustat, entre altres coses, perquè les paelles s'escalfen millor que abans i no els hi cal tant oli per evitar enganxar-se, i totes aquestes coses ens han facilitat molt la vida, però ens tenim un problema restant, que és que encara tirem a l'aigüera una part de l'oli que hem fet servir, sense saber que això podria ser un bon combustible pels vehicles. I per tant, és un element que sabem que a la pràctica
tot pot anar al reciclatge. I el que és més important, crear vida econòmica amb aquesta economia més circular. Aquesta economia que aprofiti els residus i sobretot els residus que se'n van per l'aigua perquè no es veuen. I aquest és un dels són els aspectes... invisibles, Els invisibles. I nosaltres el que fem amb aquesta campanya és visibilitzar-lo, informant a la gent, repartint informació, facilitant els nous punts de recollida d'olis, etc. Doncs Jordi, moltíssimes gràcies per portar-nos aquesta campanya i molta sort en aquesta recollida de l'oli i també en dinamitzar aquesta economia circular. Te'l regalo. Ostres, moltes gràcies. El faré servir, i us el portaré. Gràcies.